Una depresión es un estado mental que no quieres vivir. Era enfrontar-me a un plat i com el pitjor enemic, perquè a mi menjar m'aterrava. Què pensarà la gent, com em veurà? Amb 19 anys t'estàs despertant a la teva casa sense la teva mare i necessites algú amb qui et puguis sincerar, perquè si no és un xoc molt dur, jo crec. Sempre em vaig sentir una mica diferent, suposo que per aquests problemes que hi havia a casa. Em va ajudar sobretot un tutor que tenia en aquell moment a l'ESO. Hi ha molt d'estigma que fan que les persones que ho patim no vulguem expressar-lo per por a ser jutjats i la culpa. Todo depende de ti. Tú puedes, tú puedes, tú puedes, tú puedes.